l'Slap Rinca, que del segon pàrquing estem a 35 minuts. A veure un bosc que es diu el Bosc de les Fades. És una ruta... Avui ens hem desviat una miqueta de la ruta, això no ho teníem previst, no estava dins de la guia, però sí o sí volíem venir a visitar el poble de Sale perquè té una cosa molt característica, molt inusual, que és que en aquesta plaça que tinc aquí al darrere hi ha unes fonts de cervesa. Estem en una... Avui, als MECO, us portem a descobrir un dels racons de natura més espectaculars d'Europa. Ens hem desplaçat fins al cor dels Alps de Kamnik i Savinja, a Eslovènia, per ensenyar-vos la increïble Logarska Dolina. Allà visitarem la cascada de Rinka, un salt d'aigua de 90 metres on estarem rodejats de muntanyes de més de 2.000 metres d'altura. Un nou dia ha començat, avui ens trobem a Logarska Dolina, una vall espectacular, l'entrada és apoteòsica, ja veureu. Anem a veure la cascada Logarskini Dolini. No, la Rinca. Perdó, l'Slap Rinca, que del segon pàrquing estem a 35 minuts. Hem intentat aparcar al pàrquing de dalt, però estava full, estava a tope, hi havia un lloc que hem aparcat i ens han dit que allà no podíem aparcar. I hem vingut fins al pàrquing d'aquí i a la cascada tenim 35 minuts. Anem-hi. Bueno, l'excursió és molt maca, l'entorn és fantàstic, meravellós, però tenim un petit problema. En principi, això d'aquí, tot això d'aquí, això és un riu. Bueno, ara mateix és una esplanada per poder jugar a futbol o a bàsquet o el que vulgueu. I nosaltres anem a això d'aquí, que és un salt d'aigua, que creiem que, evidentment, si això està així, molta aigua no caurà. Bueno, arribem fins allà i anem a mirar-ho. Bueno, el camí ens indica aquí a la fletxa que hem de creuar el riu. El que passa que ve amb tanta força l'aigua que el pont l'ha destrossat, veieu? La força de l'aigua... Ara hem de passar molt de cura amb els peus així com es mullarem. Va, passa tu primer. Cuidado l'aigua, Veus? Ja està, ja s'ha mullat tot. Pots passar tu? Hem arribat al pàrquing 1, on volíem aparcar, que no ha sigut possible. No ens han deixat? No ens han deixat aparcar, que hi havia una cinta, però ara els cotxes estaven aparcats. Va, és igual. Nosaltres estem més segurs, una miqueta més a baix, hem caminat 10 minuts. Aquí tenim restaurant, com no, i l'accés a la cascada es va per aquí, on va tothom. I just davant de la cascada aprofiten i munten un bar amb una terrasseta que té que tenir unes vistes a la cascada espectacular. De tot se'n fan negoci avui en dia.
Anem a fer una prova. El camí bifurca, hi ha un tros que fa més pendent, que és aquest d'aquí, i un que no fa tant de pendent, que és aquest d'aquí. I anem a comprovar i amb qui arriba primer. Pel que no fa tant de pendent, en Nil i jo anirem per aquí, i l'Ester i el Jan van el que fa més pendent. A veure qui arriba primer, sense córrer, anar caminant normal. Vigileu, no us ha sortit el llop quan aneu a casa de l'abuelita. Tu tira per aquest camí, que jo tiraré per aquest d'aquí. Apa, doncs, anem. Gravo perquè faci constància de que anem caminant normal ni estem corrent. A veure qui arriba primer. Perquè després dirà, no, és que has corregut més ràpid. No, no, estem caminant normal. A veure qui arriba primer. Nosaltres o ells? Ens falten 30 segons per arribar. Estem a baix. A veure qui haurà guanyat, qui ha arribat primer. A veure. Aquí baix al camí. No correm, estem anant normal. No estem fent trampes. Tenim vídeos. Mira. Els veig per allà. Nosaltres estem per aquí. A veure. Per aquí. Que no passarem pedres. Ui, que arribarem a la part. Ui. A veure. El Jan ja ha arribat. Perdona. Dime. I els guanyadors de la prova han sigut... Ells han arribat primer... Han fet trampes perquè una senyora ens ha parat. Sí, és veritat, una senyora ens ha Però aturat jo per he dir el arribat- camí, jo he però arribat bueno, abans. el Jan estava baix. Ja. No he corregut. Estem a un lloc molt característic. Hem baixat 3 quilòmetres des d'on estàvem de l'Ogarscadolina, de la cascada, i ara hem vingut fins a un hotelet que hi ha aquí una miqueta més a baix a veure un bosc que es diu el Bosc de les Fades. És una ruta que has d'anar buscant els números i surten coses característiques de contes tradicionals i coses bàsicament per nens. Anem a veure si ho trobem. Som-hi?
Mira, papá, qué calor que fa. Tot passejant pel bosc de les Fades, hem trobat aquestes botes, que és un camí d'aquests que fas descalç per notar la textura que trepitges, però, el més interessant, els més grans, què us recorda aquesta bota? Un programa de televisió dels anys 80, que no diré res més. Deixeu en comentaris a què us recorda això. Després del bosc de les Fades, anem per la segona cascadeta d'aquí al parc. Està a escaig 5 minuts. I acomiadem l'Ogarska Dolina, un d'aquells racons del món on sembla que el temps s'hagi aturat per respectar la natura. Marxem, sí, però ens emportem la pau d'aquest magnífic racó d'Eslovènia. Hem vingut de l'Ogarska Dolina, un parc natural 100% recomanable. L'entrada amb autocaravana 2025 costa 20 euros. Ho trobem una miqueta exagerat, una miqueta car, però bueno, és els preus que es belluguen i més si vas amb autocaravana. Ja ho dic, un lloc 100% recomanable, unes vistes espectaculars. Hem vist dues cascades d'aigua, no baixava molt caudal l'aigua, però quan baixi molta aigua, sobretot a la primavera, ha de ser espectacular. I res, i hem pernoctat durant 2 dies en una àrea privada, posarem el nom aquí perquè ara no me'n recordo, que et dona tots els serveis, et dona serveis d'aigua, et dona serveis d'aigües negres, hi ha lavabo, hi ha dutxa, la veritat que està molt bé. És el més proper que puguis aparcar l'autocaravana o les campers al parc, o sigui que 100% recomanable. Les tardes d'estiu amb l'autocaravana són moments de pura connexió. Primer, gaudim del nostre nou Badminton a l'aire lliure, corrent tot per la natura. Després, quan cau el sol, ens refugiem a l'interior tot jugant a les cartes, compartint rialles i confidències a la taula. Són estones senzilles que es converteixen en els millors records del viatge. Un nou dia ha començat i avui ens hem desviat una miqueta de la ruta. Això no ho teníem previst, no estava dins de la guia, però sí o sí volíem venir a visitar el poble de Zalek perquè té una cosa molt característica, molt inusual, que és que en aquesta plaça que tinc aquí al darrere hi ha unes fonts de cervesa. Estem en una plaça pública. Hem comprat un got per... quant? 12 euros. 12 euros, que aquí en el cul té un xip i això ho poses en la màquina i en principi se t'omple una miqueta, fins a la meitat. I hi ha 10 tipus de... no, 10, 2, 3, 4, 5, 8 tipus de cerveses diferents. Anem a veure. Anem a provar-les totes, totes! Cervesa. Vinga, anem a procedir a posar la gerra amb la cervesa. Treu la mà, treu la mà. Cervesa negra. Bona, bona. A veure què tal. Anem a provar la primera cervesa, posant la negra, a veure què tal.
provat. Un cop acabes, neteges el got d'aquesta manera. Pressiona baix, has de pressionar baix. Et neteja el got y vamos a beber más cerveza. Vinga, va. Oh, que l'omple més, Sí.